quan veus la gent que ha anat pujant, t'adones que molts cognoms continuen. Vull dir que si es perd l'encó, almenys continua la saga. Que no és una cosa d'agrair que hi hagi un relleu generacional. I això dona esperances que els pastorets continuaran fent durant molts anys, mentre nosaltres no ho vinguem. Si la gent d'aquí vagi canviant, això ho tenim per l'eternitat. No res, farem un quart d'hora de mitja part de rellotge, després l'anunciació, pel que van al cigarro, els que han d'anar al lavabo, els que han estat molt temps ja no tornen. Espero que no sigueu gaires, al final s'ha de ficar de mans. I a 8:45 i 6 minuts acabarem els pastorets, però avui comencem 10 minuts tard. Moltes gràcies.